Bé, ara vaig a llegir el capítol número 2, que es diu L'emperador de Lilliput. Els esforçats liliputencs tardaren 2 dies en portar-me a la ciutat. Em deixaren en un antic temple abandonat que d'ara endavant seria ma casa. Em nugaren pels turmells amb moltes cadenes, tot i les meues protestes, i així vaig poder posar-me dret per primera vegada. Els liliputencs cridaren meravellats de la meua envergadura i l'emperador s'empujà a una torre del seu palau per poder veure'm cara a cara. L'emperador era una mica més alt que els seus súbdits, és a dir, que els que l'ajudaven, i vestia amb senzillesa, encara que portava un casc d'or i una espasa adornada amb joies. Em parlà amb una veueta aguda i clara, però no vaig entendre res del que em deia. Jo li vaig contestar en totes les llengües que jo sabia parlar: anglès, holandès, llatí, francès, italià, castellà. Però l'esforç va ser inútil i l'emperador es retirà acompanyat de la seva cort. Mentre els seus súbdits s'ocupaven d'alimentar-me i de fer-me la casa tan agradable com podien, l'emperador es va reunir amb els seus ministres. No sabien què fer de mi. Si em deixaven lliure, podia destrossar-los el país sencer. Si em mantenien pres, s'arruïnarien donant-me de menjar. Si em mataven, no podrien desfer-se d'un cadàver tan gran que acabaria empestant tot el regne. Mai de la vida s'havien trobat amb un problema semblant. Finalment, decidiren donar-me una oportunitat i l'emperador donà les ordres precises. Manà que tots els pobles i ciutats de Lilliput aportaren cada dia una part del meu menjar. Contractar 600 liliputencs perquè estigueren sempre al meu servei i 300 sastres perquè em feren roba a l'estil del país. I, més important encara, manà que 6 dels millors lingüistes del regne m'ensenyaren el seu idioma. I ho feren bé, perquè en poques setmanes vaig ser capaç de demanar-li la meua llibertat. Això serà cosa de temps. Home muntanya, em digué. Hauràs de demostrar que tens bones intencions i guanyar-te la nostra estima. Com que no tenia més remei, vaig estar d'acord amb ells en tot. Aleshores, l'emperador ordenà a 2 oficials: «Regireu les butxaques de l'home muntanya!» Per donar una primera mostra de bona voluntat, els vaig deixar fer. Em tragueren de les butxaques és això, d'acord? Em tragueren de les butxaques un mocador, el meu diari, unes monedes, una pistola amb munició, una pinta, una navalla i un rellotge. Coses normal per a nosaltres, però objectes desconeguts i extraordinaris per als liliputencs, que els exploraren amb consciència. A petició de l'emperador, vaig disparar la pistola a l'aire. Se'm portaren un esglai de mort. Només vaig amagar de la seva curiositat una butxaca secreta on portava unes ulleres de llegir, una ullera de llarga vista
i algunes altres coses de poca importància. I amb això hem acabat el capítol 2.